Les dones són més intel·ligents, com la meva sogra, que sempre sap quan em molesta més que vingui a fer-me una visita. Diuen que les dones condueixen pitjor que els homes, però és pura enveja. Només cal veure com coordinen quan ballen el vals dels cignes o el Joan Petit quan balla. Ja ho va veure el grup ABBA amb la seva Dancing Queen i, a més, les noies d'ABBA són les que cantaven millor del grup. Les dones són intel·ligents, simpàtiques, amables, empàtiques, brillants, si les enganxes en un dia bo. Però tots tenim dies dolents i no sempre depèn de nosaltres, com per exemple quan hem d'aguantar a un pesat o a una pesada.